A l'Agència Catalana de l'Aigua hem preparat aquest vídeo per ensenyar-vos els treballs de neteja que hem fet a l'embassament de Sau. Durant el temporal Glòria del mes de gener hi van arribar una gran quantitat de restes flotants que hem hagut de retirar. Veurem l'estat inicial de l'embassament després del temporal, explicarem els treballs que hem realitzat i podreu veure el resultat final. Abans de començar, voldria agrair la feina a les empreses encarregades dels treballs, la col·laboració mostrada per tot el municipi de Vilanova de Sau i en especial pel Club Nàutic Vic Sau, que en obrir-nos les seves portes ens ha permès fer bona part de la feina. Espero que us agradi el vídeo i ara que està a punt d'acabar aquest confinament, que a dia d'avui ens obliga a preparar el vídeo des de casa, puguem sortir i gaudir de la natura i d'indrets tan bonics i tan espectaculars com aquest embassament de Sau. Moltes gràcies. Veiem en primer lloc unes imatges de l'estat inicial de l'embassament. Els cabals d'aigua d'entrada van créixer molt durant els dies de temporal i van arrossegar un gran volum de restes flotants que van quedar escampades per diverses zones. S'acumulaven al voltant de la presa i a les vores, tot i que des del començament es va veure que un dels problemes més importants era que el vent movia molt aquestes restes i les canviava de lloc a l'embassament força sovint. Amb els primers vols de dron realitzats, es va calcular que hi havia prop de 80 hectàrees de material flotant acumulat a l'embassament. Per iniciar els treballs de neteja es van desplaçar fins a Sau dues embarcacions de tipus Pelican, com les utilitzades habitualment per a la neteja de platges. Aquestes embarcacions anaven encerclant les restes flotants en barreres i portant-les fins a les zones d'accés. Les dificultats dels treballs de navegació han estat els dies de fort vent i l'accés a les zones properes a les vores. A continuació, els residus es retiraven de l'aigua amb maquinària terrestre. Aquesta retirada es va iniciar a la zona del Club Nàutic Vic Sau. La majoria dels residus eren troncs i branques de dimensions diverses que es trituraven al mateix embassament. El material triturat s'ha revaloritzat com a biomassa per a calderes o altres usos. En el triatge dels residus s'han separat la resta de flotants com ara pneumàtics o plàstics que s'han portat a abocador. Posteriorment es va establir un segon punt de treball des de la mateixa presa, amb un braç articulat que carregava el material sobre un camió per al seu transport a la zona de trituració. D'aquesta manera s'ha accelerat el ritme d'extracció i s'han pogut fer els treballs en 2 mesos i mig. Finalment s'han retirat i transformat en biomassa un total aproximat de 1.700 tones de restes vegetals i s'han portat a abocador un total de 5 camions de residus banals. El resultat final és el que esteu veient en aquestes darreres imatges, corresponents al darrer vol de dron realitzat el dia de Sant Jordi, en el que tenim els treballs gairebé enllestits. Gràcies per la vostra atenció, espero que us hagin agradat les imatges i que pugueu gaudir del resultat ben aviat.